Des de l'STPB de la Universitat de València eixim ara fa uns moments d'una reunió amb el rector de la nostra universitat, on també estava el vicerrector de professorat i el gerent, on li hem pogut explicar de primera mà quines són les problemàtiques que des de l'STPB vivim dia a dia, tant per el tema de PDI com el tema de PTGAS, totes les reivindicacions i a més hem pogut contactar amb ell per explicar-li com ha funcionat la vaga indefinida del professorat. Ha estat una reunió molt productiva que des de l'STPB valorem positivament i esperem que en el futur doni fruits. De totes les reivindicacions que podeu trobar a la nostra web, anem a destacar dos. Un plan Concilia global per a tota la Universitat de València, com té altres universitats, i també un projecte de bones pràctiques de convivència. Aquest matí també hem estat en la mesa negociadora on hem aprovat la nova reglamentació de borses, l'oferta pública d'ocupació i on el gerent s'ha mostrat tota una llista de reclamacions per part de les seccions sindicals que portaven temps pendents per negociar. Ens ha proposat que siga de cara al segon semestre de 2026 i la nostra opinió ha sigut que és un programa molt envejós, però esperem que siga realista. També hem tingut l'oportunitat d'analitzar la vaga educativa indefinida que hem viscut en ensenyament públic no universitari i quina és la importància, sobretot, que una institució com la Universitat de València es pronunciï de manera contundent a favor del sistema educatiu públic valencià i el seu professorat.